benvingudes a este programa especial pel Dia de la Ràdio. I és que un any més, i ja en són 4, la xarxa d'emissores municipals valencianes s'unixen amb la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i la Generalitat Valenciana per a commemorar esta jornada festiva fent allò que millor sabem fer ràdio de proximitat i ràdio en viu. Estem a la plaça de Manises, on encetem este programa amb la ràdio i les persones que ho fem possible.